fer-nos una valoració del punt que heu tret. Bueno, pues, a veure, en gelat, bueno, pues vindrem aquí com en un tinyent que, bueno, pues, no sé ni la diferència que n'hi ha de pressupost entre uns i altres. Vindrem 4 baix i vindrem 3 juvenils, que hem vingut en 3 juvenils i hem acabat en juvenils. Pues, en gelat, pues el punt no està mal. Nosaltres hem vingut a tratar de guanyar el partit, hem vingut a ser vist en 2 delanters. Crec que a principi del partit aquests 2 delanters estaven un poc desconnectats i ens acabava guanyant el mig del camp, se l'acabaven guanyant ells i ha derivat que una jugada de contra d'un valor parat ha marcat el gol, però hem continuat així un ratet més, però s'han donat compte que no teníem el mig del camp, hem variat, hem posat un delanter en banda, que és la primera vegada que l'han pogut entrenar pràcticament, però com tenien totes les baixes que tenia i tots els problemes que estaven tinguent, pues, l'han tingut que posar ahir hem tingut major decisió en el valor i molts estan dient això, que intentaven tindre més decisió en el valor, crec que ells han apoderat nosaltres del valor i ells han patit amb un tot per la situació de defensa mixta que solen fer, que continuen molt als delanters de l'altre equip i s'han quedat en molts espais, la situació d'Álvaro sense porter, pràcticament no ha jugat Calcà, no? que havien treballat durant la setmana, i aquesta defensa mixta que dic jo que ells continuen als delanters contraris pràcticament sense mirar el valor, pues pràcticament hem marcat de bona, jugar Calcà, no? Ha sigut aixina, i ja et dic que nosaltres en valor estàvem prou còmodes i estàvem molt incòmodes i, bueno, d'alguna forma la idea nostra en la segona part era continuar, no se trata de tindre el valor, sinó se trata de tindre la incertidumbre de que nosaltres anem a intentar jugar, intentar iniciar. Hem intentat iniciar en la segona part al principi, hem tingut l'ocasió de Francesc i en un parell de fallos nostres ens han fet alguna ocasió d'ells i ahir han desaparegut les nostres ganes de portar, d'intentar anar a per el valor, i en el xoc directe és un equip que té tants jugadors d'envergadura que és molt complicat i sincerament crec que ahir hem pecat la joventut, també de dir, a banda dels juvenils que són juvenils, a banda de la gent molt joveneta que tenim, i ahir hem pecat un poquet, ens ha entrat un poquet ahir el respecte que tenien que, gent jove que pràcticament no està cobrant, jugar contra aquesta gent, el que tens que fer és el contrari, justament com fem en Orihuela, que li disputàvem la possessió fins al final. No han tingut i se passa avant de dir anem a per ells en sèrio, ens ha entrat un poquet el respecte i bueno, hem pecat d'un excés de xoc directe, perquè que ells si s'havien manejat més crec que haurem patit molt, no? Sobretot també el tema de posar un mig centre de central que fer encara més la situació està de seguir a nostres jugadors sense mirar, perquè Abraham continua sense mirar, Miquel continuava sense mirar, Escudero també estava continuant a Luis García pràcticament sense mirar, i a poc es manejaven, es quedaven davant del porter, és que era el partit, era aquesta decisió, però t'he dit que en gent jove, després Gabri que venia amb problemes, ha jugat els últims minuts, que l'havien preguntat en l'últim canvi si el canviaven, que podia aguantar, resulta que després anava coix. La veritat que ha sigut una col·lecció de problemes que, home, mirat gelat, el punt és positiu. Després vaig dir una cosa, també nega revisió que n'ha fet un parell de parades Vicente, pues la veritat, sobretot 2 que ha sigut espectaculars, que també ha sigut el partit, a banda de la de Gerardo, del Mama de Francesc en la segona part, que deia que Castellà estaven bé, i en l'últim ruix del partit pues, ells s'han apoderat més del valor, i aquests rechazos, el xoc directe que jo crec que és a favorita d'ells, i en aquesta situació pues, ells per mi han sigut superiors, no? I han vingut les ocasions, també de fallos nostres, de no acabar de treure la pilota bé, de voler complicar-se la vida, però te dic, són gent molt joveneta i està clar que d'alguna manera pues, evidentment no podem demanar tantes coses, no? Però bueno, és un punt, vam sumant i la setmana que ve més. La lesió de Palomares? La lesió de Palomares pareix que l'ha acabat a pegar, volem si és una contractura o microrotura o tal, perquè si és una microrotura pues apaga y vámonos en el isquiotibial. Però claro, venint de partits molt intensos, com Oriolo i el dia de l'Atlètic lleva, que és intensíssim, i l'equip estava en pinces, no? I ja veurem, la veritat que dic que tenia molèstia, enseguida jo he anat perquè no lesionar, perquè Quique també no ha jugat perquè el tema que també tenia molèstia, no podem arriesgar-nos, tenim pues, això, 13 jugadors en aquest moment en Palomares, en la baixa de Palomares, no? 13-14, no? Que tenim, sí, no? Disponibles per avui, 13. És que, clar, és una situació molt de problema, i quan l'han fet el canvi, pues, pareix que un poquet antes havia notat la punja. El Paranemos Villavé, pues. Sí, Paranemos Villavé, però bueno, un mes i mig de baixa, Gilbert no va poder jugar més,
Palomares saborem què és el que té, després enganxem una situació de 3 partits seguits, molts jugadors en 4 grogues, pues la cosa no és fàcil, però bueno, quan agarrarem el d'Asso ja sabíem també la situació com estava, no? En aquest sentit, pues bueno, ja t'he dit, pues, sabor agridolç no per el tema del pas, sinó pel tema d'haver pecat massa d'aquest xoc directe que no ens ha portat a on volíem. Crec que aquesta situació de la meitat o de la primera part que ha sigut molt més positiva i sobre manejar-los pues, molts haguem tingut més fruit. Molt bé. Vale. Pues moltíssimes gràcies, Dani.